Història del terror, el caixó de Terronet. Ací tenim un invent xixonenc que servia tant per a transportar el producte com per a establir un punt de venda ambulant. És l'anomenat caixó de Terronet. Té una forma prismàtica, fet de fusta amb reforçaments de metall al costat, i si nosaltres teníem que anar, per exemple, a una fira a vendre terror, podíem amuntonar 2 o 3 caixons o col·locar un tamboret i una banqueta i dalt el caixó de Terronet. Quan anaven a muntar la parada, el que feien era obrir-lo i, com veu, interiorment té diferents subdivisions. Este està dividit per meitats i quarts. Ací tenim el terror, us imaginem, el trauríem, el depositaríem així damunt, després embolicaríem tot això amb una tela blanca per a que no es veiga res i, a més, en algunes parades el que feien era col·locar aquesta espècie de vela de forma triangular per a protegir al comprador i al venedor. Una vegada acabada el dia, tenia una fàcil forma de replegar. Veieu? I així té un forrellat amb clau i això l'agarraven davall del braç. Si està ple són 4 robes i si no és molt menys pes i me'l podien endur a una fonda o, en cas de no tenir fonda, sabem que alguns xixonencs han dormit damunt d'ell per a protegir-lo per la nit. Cal dir que està documentat ja en 1844. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona